A la ciutat de València, les tropes van ser aquarterades. Els caps militars no acabaven de decidir-se entre continuar lleials al govern o unir-se a la rebel·lió. Però també el paisatge urbà va canviar des del primer dia. Se llançaren al carrer. En canvi, el menor espai en un mur. Entaulaven una guerra menor que a vegades desembocava en serioses baralles. Durant les primeres setmanes, ningú dubtava que la guerra es guanyaria ràpidament. Calia aprofitar els dies d'agitació per fer-se veure i guanyar posicions. Tan important com la força real de cada organització era la sensació de poder que es donara. Esta lluita es va estendre al control dels altres mitjans de comunicació i als anys 30, més important encara que la ràdio, eren els diaris. Dels 7 que hi havia a la ciutat de València, només el mercantil es va mantindre independent. Igual que els diaris, moltes indústries van ser col·lectivitzades. En algunes ocasions, els propietaris van ser expulsats. En moltes altres, la col·lectivització es va donar quan l'empresari va fugir i va abandonar el negoci. Durant la nit del 6 al 7 de novembre de 1936 comencen a arribar els primers funcionaris, entre ells el director general d'Hisenda, José Prats, actual president del Partit Socialista. Palaus, edificis oficials i residències de famílies patrícies són requisades per instal·lar l'aparell de l'Estat. El mateix dia 7 es fa al Palau de Benicarló el primer Consell de Ministres del nou govern de Largo Caballero, un govern on participaven 4 senatistes. El Palau de Benicarló va quedar com a seu de presidència del govern. I comerç al Palauet de Ripalda.